molt fort i a part del penal, que ha sigut gol, hem dominat bastant, jo crec, la primera part, però la segona part ha sigut totalment diferent. El Sant Boià ha dominat molt, ha tingut molt la pilota, ens ha creat moltes ocasions i al final hem estat tancats a darrere i intentant sortir alguna contra que hem tingut per tancar el partit, per marcar el 2-0, però no hem estat afortunats. Què ha passat la segona part per entendre aquest canvi de gust i la primera part a la segona part? No ho sé, jo crec que ha sigut com ens hem... Tots, jo crec que amb 1-0 estàvem una mica millor, massa confiats i pensàvem que durant el partit marcaríem el 2-0, però no ha sigut així, el Sant Boià s'ha crescut, s'ha vingut a dalt, ha tingut la pilota, ens ha mogut bastant, ens ha fet patir molt, han tingut moltes ocasions per marcar, sort que Aliaga ha salvat l'última i després han tingut un corre que ha rematat a dalt, però no sé què ha passat, ja ho parlarem demà segurament amb el míster, però això jo crec que a casa no ens pot passar, perquè a casa tenim que dominar molt més. Ja ha passat més vegades que el 2-0 és capaç d'aguantar 90 minuts amb la mateixa tensió, sempre hi ha una part, o la segona o la primera, que el 2-0 està millor que... Sí, ara això ho hem de millorar, sobretot a casa, perquè i partit ja sigui 1-0, hem d'intentar sentenciar, si podem amb el 2-0 i estar més tranquils, perquè amb l'1-0 és molt fàcil que t'empatin i que el partit se te'n vagi. Has fet un partit notable, però sempre l'última decisió, l'acció final, sempre que et precipites, no acaba de sortir bé, això, tu com ho portes a nivell personal o com ho vols treballar per acabar millorant? Sí, tens raó. Vaig massa revolucionat i quan arribo als metres finals tinc que baixar pulsacions, però vaig tan a tope. Però això amb el míster, vostè que intenta millorar els entrenos, parlo molt amb en Jordi amb aquestes coses, mirem vídeos per millorar-ho i jo crec que durant la temporada ho milloraré i acabaré sent un jugador molt més bo del que vaig venir. Com deia el company, sembla que l'Hospi al llarg dels partits necessitaria com un temps mort de bàsquet per replegar-se i posar seny i dir ei, tornem a recuperar el domini del partit. Sembla que quan es perd el domini no n'hi ha manera de recuperar-ho. Sí, ens va passar contra el Terrassa, a casa sobretot, també la segona part, que vam estar una mica fluixets. No sé si és que ens veiem bon equip i a casa confiem molt, però hi ha alguna cosa, aquest canvi de xip el hem de fer, perquè un dia pot ser, dos dies sí, però el tercer ja al final acabarem marcant i ho pagarem car. Gràcies. Vale, moltes gràcies.